Jo ahir a la roda de premsa em vaig fer un fart d'insistir que no em posessin etiquetes, que jo el que vull ser és escriptora a la vida i no immigrant, que no represento res, que no sóc l'estàndard de cap ni procés d'integració ni cap cosa d'aquestes, i en canvi avui el que m'he trobat als diaris és tot el contrari, per tant no em van fer gaire cas els periodistes, no? Ahir quan vaig dir que això, que jo el que vull és escriure, jo el que em sento és escriptora. Najat El-Hajmi ho té clar, es reivindica com a escriptora, però no ha pogut evitar que es destaqui els seus orígens i la seva trajectòria particular. D'això s'enqueixava avui, com ara sentíem al programa Els Matins de TV3. Ahir a la nit rebia el Premi Ramon Llull 2008, per unanimitat. La novel·la és L'últim patriarca i narra el xoc generacional entre un immigrant marroquí i la seva filla adolescent. Seguir els flaixos la vetllada del Ramon Llull sol ser sempre el millor mètode per esbrinar on s'amaga l'afortunat protagonista de la nit. Ahir, però, totes les pistes acabaven sent falses i les càmeres només conduïen o cap a les autoritats o cap a escriptors que ja havien estat premiats en anteriors edicions. L'aperitiu avançava, els 300 convidats entraven al menjador i de sobte destacava per sobre de la resta una dona jove vestida d'un roig brillant. I era ella, Najat El-Hajmi, una biguetana de 28 anys totalment desconeguda i amb només un llibre publicat fa 4 anys. Es deia Jo també sóc catalana. Najat El-Hajmi s'ha endut el Ramon Llull per L'últim patriarca, la història d'un cap de família tradicional en xoc generacional i permanent amb la seva filla. La veritat és que estic completament desbordada, encara no he digerit tot això, potser per això estic, semblo, tranquil·la, perquè encara no m'he fet a la idea de què significa tot això, i la veritat és que molt feliç, molt contenta. Nit d'impacte per algú que havia somiat sempre en ser escriptora i que hi va poder sospesar l'èxit al costat de Baltasar Porcel. Aprofitant l'important ressò d'aquest premi, el govern andorrà i l'Institut Ramon Llull han anunciat que a partir d'ara Andorra, a través d'una fundació, formarà part de l'Institut per fomentar la cultura i la llengua catalanes. Semblen imminents també els acords amb les Illes Balears, però continua sent més complicat aconseguir la complicitat de la Generalitat Valenciana. Gemma Ruiz, TV3, Andorra la Vella.